Hola, ara sí, l'últim vídeo, que són els PGE, és a dir, els pressupostos generals de l'Estat i la deuda pública. El deute públic realment és aquella despesa que hi havia bastant incrementada, que hem dit, mare meva. Doncs ara us explicaré què vol dir això. I els pressupostos generals de l'Estat, en què consisteixen? Això és el que us explicaré en aquest vídeo. Com hem dit, els pressupostos és una planificació dels ingressos i les despeses. Ja sabeu que hi ha uns ingressos i unes despeses. I l'Estat, el govern, ha de fer una planificació d'aquests. Quan tenim ingressos i despeses podem tenir tres possibilitats, són molt òbvies. És a dir, que els ingressos siguin majors a les despeses, és a dir, que hi hagi un superàvit públic, això es diu superàvit, ingressos més grans que despeses. Voldria dir una situació bona pel país. En canvi, si els ingressos són menors a les despeses, hi ha dèficit. Són com pèrdues, no? Que aquell any has tingut com pèrdues. Llavors es diu dèficit públic. I quan són iguals, no passa gaire bé, crec, quan l'ingrés és igual a les despeses, és un equilibri pressupostari. Normalment sol passar aquesta o aquesta. Llavors, el dèficit públic què és? El que hem dit, quan els ingressos són menors. I què pot comportar aquest dèficit públic? Doncs, per exemple, hi ha partits que són més propensos a donar més ajudes o gasten més diners. Llavors, què passa? Que a vegades hi ha necessitats i no arriben i hem de demanar, per exemple, a Europa que ens deixi diners. Doncs quan gastem tants diners tenim un dèficit públic perquè necessitem demanar, no arribem. O quan hi ha una crisi, per exemple la Covid-21 va fer que tinguéssim dèficit públic perquè hi havia moltes despeses a nivell de sanitat, a nivell d'ajudes a les famílies. Doncs tot això és el que provoca el dèficit públic. Per tant, quan hi ha una crisi hi ha major dèficit públic. Penseu, tot va malament, necessitem més diners. I quan l'economia va bé, hi ha menys dèficit públic o hi ha superàvit, que ja seria la bomba. No hi ha tantes despeses, la gent guanya més, paga els impostos, recaudem el que toca i no hem de demanar res. Aquestes serien les dues situacions contràries. I això és superimportant i amb aquesta foto s'entén molt bé. Hem dit que si tenim com pèrdues, no? Les despeses són més grans que els ingressos, tenim dèficit públic. I això seria les gotes d'aigua que cauen. Però la banyera plena es diu deute públic. És tot el que devem. És a dir, la quantitat total de diners que deu l'Estat d'haver estat tenint dèficit públic any rere any i que encara no s'ha tornat. Perquè tots aquests diners que hi ha aquí s'han de tornar. I si un altre any tornem a tenir dèficit públic, la banyera s'omple i s'omple i s'omple. Per tant, aquesta banyera hauria d'estar buida, però no està buida, com hem pogut comprovar, i si cada vegada hem de retornar més i més diners, aquest pressupost es retalla de les nostres necessitats, és a dir, de la sanitat, de l'educació o d'altres serveis que necessitem com a país. Doncs ara crec que podeu entendre una miqueta més com funciona un país, quins deutes té, quins ingressos, quines despeses. I si teniu dubtes ens veiem a classe. Adeu!